El pescador de boira llança les xarxes. Amb gebre d'ombra sobre les ales torna la papallona de la mirada. Aquest és un fragment de Les barques de la boira, de la qual el jurat ha valorat el reflex d'un pensament profund i equilibrat. La bellesa formal, la potència de les imatges, tots aquests elements s'afegeixen a una gran riquesa lèxica.